El més curiós de les malediccions és el llindar a partir del qual inclús els més escèptics comencen a dubtar que pugui haver-hi alguna cosa més. Sovint, acompanyat d'una frase com «no pot ser tanta mala sort», el món del futbol compta amb bastants històries on el càstig sembla real. Una d'elles és la que van viure durant dècades els aficionats del Racing d'Avellaneda per culpa de 7 gats. Sent històries de futbol. Episodi 8. La maledicció dels 7 gats. El Racing és un dels 5 grans del futbol argentí i va ser el gran dominador a inicis del segle XX, guanyant 7 lligues seguides entre el 1913 i 1919, una fita que mai s'ha aconseguit repetir. La seva dominació va arribar a ser mundial quan el 1967 van guanyar la Copa Libertadores i la Copa Intercontinental, sent el primer equip argentí en aconseguir aixecar el trofeu que els coronava com a campions del món. El partit definitiu contra el Celtic va ser batejat com la Batalla de Montevideo. Va haver-hi un total de 6 expulsions, 2 pels argentins i 4 pels escocesos, baralles constants, jugadors que no van voler abandonar la gespa després de veure la targeta vermella i la intervenció de la policia uruguaiana. Jock Stein, entrenador del Celtic, va dir que ell mai tornaria a portar un equip seu a Sud-amèrica ni per tots els diners del món. Les 2 següents edicions, disputades per Estudiantes de La Plata contra Manchester United i Milan, van seguir la mateixa dinàmica, marcades pel joc dur i accions molt violentes. Entre elles destaquen les lesions patides pels jugadors del Milan Pierino Prati, que va ser deixat inconscient, i Néstor Combin, que va acabar amb el nas trencat després de ser agredit pels jugadors rivals. Racing havia fet història, i això no va caure gens bé als seus rivals més propers, l'Independiente. Ells havien guanyat la Copa Libertadores el 1964 i 1965, sent el primer equip argentí en fer-ho, però havien perdut les 2 finals de la Copa Intercontinental contra l'Inter de Milà. Arran d'això, la rivalitat es va tornar més ferotge i la victòria del Racing va fer que alguns fans d'Independiente volguessin fer alguna cosa al respecte. Els estadis de tots 2 equips estan a 300 metres l'un de l'altre, i això feia que els 5 minuts que es trigava a peu d'un estadi a l'altre no fossin cap gran inconvenient. Més encara si el que anaven a fer implicaria amb els sons als seus rivals durant dècades. Un grup d'aficionats d'Independiente es va colar sigilosament a l'estadi del Racing i van enterrar 7 gats morts, 6 sota una porteria i un en un lloc secret. Suposadament, un vigilant de l'estadi, fan d'Independiente, els va deixar entrar. A partir d'allà, les fortunes de tots 2 equips acabaven de ser completament girades. Tan sols un mes després de la Copa Intercontinental del 1967, l'Independiente es va coronar com a campió argentí guanyant 4-0 a casa dels seus rivals. 2 anys més tard, el Racing va acomiadar a Juan José Pizzuti, l'entrenador que els havia guiat al cim, i va tenir 4 entrenadors en un mateix any. Els mals resultats començaven a ser evidents, però tot va incrementar durant la dècada dels 70, on la inestabilitat i mediocritat eren el pa de cada dia pel Racing. Un dels pitjors moments va ser una derrota 10-0 a mans de Rosario Central l'any 1975. Per acabar d'empitjorar-ho tot, el seu gran rival va guanyar la Copa Libertadores 4 anys seguits del 1972 al 1975, aconseguint finalment la seva anhelada Copa Intercontinental el 1973 en derrotar la Juventus. Però una maledicció va més enllà d'una mala ratxa de resultats, i els aficionats del Racing ja començaven a pensar que, a darrere de les seves misèries, s'hi amagava alguna cosa. Al 1980 van fitxar Juan Carlos Lorenzo d'entrenador, i aquest va ordenar buscar els gats i desenterrar-los. En van trobar 6. Això els reafirmava que havien sigut víctimes d'una maledicció i que totes les seves desgràcies futbolístiques marxarien ara que havien trobat els gats. Però repeteixo, només en van trobar 6. El setè gat se'ls va resistir per molt que busquessin i els aficionats de Racing no volien resignar-se a que la maledicció continués viva. La solució va ser enterrar 6 gripaus morts, un símbol de renaixement.
esperant que la màgia d'un animal mort contrarrestés la de l'altre. I va funcionar? Doncs no. 3 anys després de trobar els gats, el Racing va baixar a segona divisió perdent 2-0 contra Independiente i veient com els seus rivals eren campions nacionals. Els anys continuaven passant pels fans de Racing, que veien com el seu estimat club, que tenia una gran reputació històrica, anava perdent el seu poder per culpa d'un gat que encara no havien pogut trobar. El 1998, 31 anys després de l'últim títol, es va considerar que les ajudes dels éssers mortals no eren suficients i es va realitzar un exorcisme a l'estadi del Racing. El pare de la Barca, acompanyat per 15.000 aficionats, va llançar aigua beneïda a la gespa. Déu aconseguirà el que els gripaus no han pogut, devien pensar alguns, esperant que allò fos el final del seu calvari. I aquest cop sí que va funcionar? Doncs tampoc. Al maig d'aquell any, el club es va declarar en fallida econòmica, dibuixant un núvol encara més gris sobre el futur del Racing. Però la màgia d'algunes malediccions és que s'acaben, i els aficionats del Racing aviat veurien la llum. L'any 2000, Reinaldo Mostaza Merlo es va seure a la banqueta del club. Ell era un paio molt supersticiós i el primer que va ordenar va ser fer aixecar tota la gespa i capgirar l'estadi sencer si feia falta fins que aparegués el setè gat. Ell afirmava que fins que no el trobessin no guanyarien i després de molts esforços el gat va aparèixer. Sense cap gat enterrat a l'estadi, el Racing es va alçar amb el títol de Lliga l'any 2001 i era campió argentí 34 anys després, posant punt final a la pitjor sequera de la seva història. Un jove Diego Milito jugava en aquell equip, mentre que el seu germà Gabriel formava part de la plantilla d'Independiente, igual que Diego Forlán. I tot això és cert? És veritat que un equip no va guanyar cap títol en 34 anys per culpa d'uns gats enterrats al seu propi estadi? Aquí cadascú té l'elecció de creure-hi o no. La història té un punt de mite i fantasia i varia depenent de qui l'explica. Però també té sorpreses amagades, com el fet que no és veritat que no van guanyar cap títol en tot aquest temps. Tots els relats que es poden trobar sobre la maledicció dels 7 gats obvien, de manera massa adequada, que el Racing es va alçar campió de la Supercopa Libertadores l'any 1988, una edició que disputaven antics campions de la competició. L'entrenador era Alfio Basile, que ja havia guanyat els títols l'any 1967 i que és l'única persona que ha entrenat a Maradona i a Messi. I per què s'obvia el triomf del 1988? Doncs perquè no encaixa dins de la narrativa. La victòria del 2001 es dilueix i perd potència si s'esmenta que, 14 anys abans, ja havien festejat un títol continental. Els humans ens movem amb les històries que ens arriben, i la d'una maledicció ha de ser la més forta possible perquè ens generi un impacte. Deixant de banda que tot això sigui real o pura casualitat, el Racing va celebrar el Campionat Nacional del 2001 amb eufòria, una alliberació necessària després d'anys de tortura.